una proposta específica pel dia d'avui. La primera idea clau. Tots els regidors i regidores d'Esquerra Republicana de Catalunya i de la coalició tindran com a principal objectiu els pròxims 4 anys combatre la crisi i generar llocs de treball. El principal punt del nostre programa és generar 50.000 llocs de treball en 4 anys. I ho fem a partir d'haver estudiat en profunditat tot el sistema productiu de l'àrea metropolitana de Catalunya i dels països catalans. No tots els sectors podran créixer. No tots els sectors que creixin podran créixer igual. Però hi ha uns sectors, els estratègics, en els quals tenim confiança que ajudin a créixer per tal de generar aquests 50.000 llocs de treball.